Què tal, amics i amigues de Demà TV? Bona festa major i bon estiu. Nosaltres som el restaurant L'Arcada, escenari de la presentació del tercer fitxatge del Palamós Club de Futbol. Tots ells provinents del Peralada. El primer va ser Sergio García, després Jaume Duran, i el tercer fitxatge, també provinent de l'Alt Empordà, és l'home que ara mateix tenim en imatges, en Guillem Cornellà. Guillem, què tal? Benvingut. Gràcies. Què passa que tants ex de Peralada venen a Palamós? Bueno, doncs bé, hi ha el tema aquest d'incertesa de definir-se amb el Girona i Palamós sempre és una molt bona opció i n'hem ajuntat tots. Molta gent coneguda, excompanys aquí al Palamós. La temporada passada el Palamós va fitxar Joan Colomines, també Ignasi Pastor, a mitja temporada Aleix Feixes. Aquesta temporada, ara fa uns instants ho deia Sergio García i Jaume Duran, que tinguis a tants excompanys facilita les coses, Guillem? Sí, segur. Ells van parlar molt bé del club i ha sigut un factor determinant perquè quan és un lloc que coneixes l'entorn i coneixes la gent al qual et trobaràs és important per poder adaptar el més ràpid possible. Molt bé, hem escoltat fa uns instants Joan Mármol, ha parlat meravelles de Guillem Cornellà. No sé si tu estàs cridat a ser un dels substituts d'un dels grans que hem tingut aquí, a Jordi Matamala. Tens el punt de ser un dels substituts de Jordi Matamala o no t'hi veus? Bueno, jo li agraeixo molt a Joan, el míster, les paraules que diuen cap a mi. Jo només penso en donar-li la confiança que ha dipositat en mi al terreny de joc i que estigui content amb el fitxatge. I Matamala és un referent, però els fitxatges de gironins i és un petit repte, no? Fer-lo, intentar suplir-lo i fer-lo oblidar, tot i que tenim característiques diferents, però és un repte bonic que afronto molt d'anar. Molt bé, volem conèixer també els del Demà TV una mica les característiques de Guillem Cornellà, futbolista. Ja sé que has dit durant la presentació que no t'agrada definir-te, però vaja, la gent que ha de venir a l'estadi, Guillem, com juga Guillem Cornellà? Bé, doncs soc un jugador que intento donar al màxim sempre tot el que tinc sobre el terreny de joc. M'agrada ser protagonista en pilota i llavors també tinc certa facilitat per llançar l'estratègia i espero poder portar una gran sorra perquè el Palamós faci una bona temporada aquest any. Has jugat a molts equips, tot i que ets molt jove, només 28 anys. Aquí a la província, potser me'n deixo algun, Cassà, Llagostera, Girona, Figueres, Peralada. Ara fitxes pel Degà, Guillem, què significa fitxar per aquest equip? Bueno, és un pas important, és el Degà, tots ho sabem, és un club històric, el més important de la província i és un repte, no?, intentar estar a l'altura d'aquest club i ja et dic, ajudar-lo a fer-lo créixer, que per això estem. La temporada passada el Palamós va aconseguir la permanència in extremis pràcticament a les últimes jornades. La temporada vinent, la 2016-2017, serà molt difícil. Quin ha de ser l'objectiu, Guillem, del Palamós? Bueno, és complicat fixar els objectius. Jo crec que hem fet un molt bon equip, jo tinc les coses molt clares i estic segur que tots els partits els competirem al màxim nivell i posarem les coses molt difícils al rival i sortirem pels 3 punts. Segurament s'haurà d'adaptar el terreny i els equips que juguem, però jo crec que podem fer una bona temporada, però és complicat fixar-se l'objectiu. Jo crec que l'objectiu principal és competir amb grans equips de pressupostos molt alts i molt potents, i el principal objectiu que és anar a casa la permanència, i a partir d'aquí veurem què és el que passa. Però sempre tinguem clares partit a partit i competim sempre al màxim. Guillem, canvies un camp municipal petit com el municipal de Peralada, això sí, de gespa natural, però vas a un estadi com el del Palamós, l'estadi Palamós Costa Brava, que després de l'arribada del Llagostera ha quedat molt bonic. Fa especial il·lusió jugar a l'estadi? Sí, sempre que vens a jugar d'arribar al camp del Palamós és molt maco de jugar, és un estadi també històric, que és molt bonic, ha quedat molt bonic amb les noves remodelacions i ara podem disfrutar-lo més sovint i res, ja et dic, disfrutar el terreny de joc perquè ja et dic, el camp s'ho val. Amb ganes de començar, és molt d'hora, però amb ganes de començar, Guillem? Sí. Quan estàs a punt d'acabar la temporada sempre tens moltes ganes d'acabar i poder descansar i escoltar una mica el futbol, que ja depèn de com arribes molt situat al final de temporada, però quan deixes d'entrenar la rutina del futbol la trobes a faltar i el temps passa ràpid també, aquesta de vacances i moltes ganes i il·lusió i poder tornar a compartir moments amb amics que compartiré aquest any a Palamós i ganes i il·lusió, sí.
Ho hem comentat abans, també s'ha comentat, vaja, durant la presentació, el Palamós ja feia unes quantes temporades que intentava fitxar-te. Com és que ara s'han donat les condicions? Bueno, sempre que un club s'interessa per tu, doncs ho tens molt en compte, no? pel futur i bueno, ja dic, són moltes circumstàncies que fan que deixis un lloc per anar a un altre. I bueno, jo els clubs que he estat sempre he estat molt a gust, fins que bueno, hi ha hagut un moment que he decidit fer el canvi perquè bueno, les circumstàncies no eren les més adequades, potser, i bueno, Joan, el míster em va trucar de seguida que va ser de la situació molt parlada i com que ja fa anys que estem parlant i ens coneixem, doncs crec que era el moment d'apostar pel Palamós i bueno, només espero poder tornar la confiança que han mostrat en mi aquests anys i inclús aquest any que s'ha concretat el fitxatge, doncs sóc el terreny de joc i bueno, que tots estiguem contents. Molt bé, aquesta ja és l'última durant la presentació. Aquest acte de presència aquí al restaurant L'Arcada, l'alcalde de Palamós, del nostre municipi, Lluís Puig, suposo que no el coneixies. Es pot saber què t'ha comentat el nostre alcalde? Res, bueno, m'ha comentat que tingués molta sort, que anés tot molt bé i bueno, és que és una persona molt propera i molt humil i la veritat és que m'ha fet molta gràcia poder coincidir amb ell i saludar-lo. Doncs molt bé, Guillem, nosaltres, els del Degà TV, també estem d'acord amb les paraules de l'alcalde. Molta sort, molts èxits aquí al Palamós Club de Futbol. Benvingut i bon estiu. Moltes gràcies, igualment.